2023 de Sant Cugat, Montse. Quina emoció, eh? Sí, la veritat és que sí, que és molt maco. Ara és el moment, eh? Ara és el moment. Vinga, som-hi. Thank you.
Thank you.
final, aquest Paga-li Joan. Un any més s'ha pogut ballar el Paga-li Joan. Un any més s'ha pogut ballar, content amb el resultat. Perfecte. Sí? A mi m'emociona molt veure cada any que tothom... Només tinc una petita cosa que voldria que passés abans d'aquell... No, no és una queixa, és un desig. Un desig, aviam, quin? Veure el mossèn ballant. Veure el mossèn ballant. Sí que és cert que ha estat a primera fila veient-ho sí, tot, però encara no s'ha animat, eh? No hi ha cap mossèn però, home, que hagi ballat. Però llavors se li ha de dir, se li ha de dir. Sí, jo crec que el mossèn tenia que ballar també un dia. Home, és que si no, no és 100% de Sant Cugat, no? Exacte. Això se li ha de dir, Montse. Em matarà, sí, em matarà. Aviam si després podem intentar parlar amb ella en directe, ho intentarem per oferir-li aquesta proposta de que balli un any al Paga-li Joan, perquè és que si no, al final, clar, sí, és molt bon mossèn, però... Molt, una mica, això. Clar, li falta això. Li falta això. Acaba aquest Paga-li Joan i som en directe aquí a Televisió de Sant Cugat. Un moment de recordar els propers actes d'aquesta festa major, dia 29. A Televisió de Sant Cugat podreu gaudir de la lira i la Cobla Sant Jordi en concert a la plaça de l'Om, un concert molt maco, la veritat, un concert de festa major especial. I llavors a les 11 el Gospel Beat... També en concert a la plaça Octavià. Sí. Molts actes. I els que siguem de la meva edat anirem al llit, ja. Molts, eh? Digues? I els que siguem de la meva edat anirem al llit. Sí. No, home, no. No, home, no. Aquests dies són per anar a gaudir de la festa major. A gaudir de la festa major, però arriba un punt que no pots. Clar. Montse, ha estat un plaer compartir taula amb tu, de veritat. No. A veure gràcies. Si l'any que ve que tornem a trobar-nos. Esperem que sí, esperem que tornem a estar en aquests jardins. Gràcies, Montse. De res, jo ja saps, sempre aquí. Jo també m'aixecaré. Jo m'aixeco per anar a parlar amb la gent, amb el mossèn, i fer-li aquesta proposta de que balli l'any vinent el Paga-li Joan, si et sembla. Vinga, som-hi. Doncs ja ho veieu, estic aquí amb el mossèn de Sant Cugat, què tal, com està? Molt bé, molt content, la festa major sempre és un motiu de molta alegria. I Paga-li Joan, que ho ha vist en primera fila, suposo. Home, sóc un privilegiat, eh? I realment és molt maco, no? Veure la gent... És emocionant. És molt emocionant, sí. Bueno, els nens petits, I la gent, amb la il·lusió que s'ho prepara, perquè és un ball... Que es nota la preparació i la il·lusió i la gent que va repetint cada any, que també ho estic aquí a primera fila. Senyor mossèn, hem estat en directe i seguim en directe a Televisió de Sant Cugat. Sí que és cert que ens ho hem passat molt bé, però hi ha hagut una cosa que ens han comunicat i és que el mossèn mai ha ballat el Paga-li Joan. No? I mira que m'han intentat colar-la avui, eh? Perquè avui, sí, algú m'ha dit, hi ha una tradició a Sant Cugat que el mossèn un cop a la vida de ballar el Paga-li Joan. Home, això ho ha dit la Montse, que ha comentat a nosaltres. Montse, que diu que han estat a punt de convèncer-lo perquè ballés. Doncs bueno, l'any que ve el ballem. Si balléssim amb la Montse, doncs bueno, clar, seria. Bueno, vinga, però, fet, jo, no, estem en directe, senyor mossèn. Ho pensaré, perquè si no, o sigui... Bona festa major. Molt bé, gràcies, macos, i salutacions a tots els amics. Gràcies. Nosaltres seguim, companys, perquè volem conèixer de primera mà, no sé si podem anar veient imatges de com està la plaça, perquè la gent va marxant. Va desallotjant aquests jardins de prop del monestir de Sant Cugat. No sé si ens dona temps de parlar amb algú més, si no... No us sento gaire bé, companys, però jo segueixo en aquest cas. Aviam, Júlia, de Televisió de Sant Cugat. No. Escolta'm, emocionant també la cobertura de Televisió de Sant Cugat. Com sempre, sempre no? Estem aquí presents. Amb moltes ganes. Moltes ganes. I encara queda dies... M'encanta i fins l'últim dia estarem donant cobertura a tot. Clar. Escolta'm, doncs mira, amb la Júlia m'acomiado d'aquesta retransmissió en directe, gràcies a la gent de casa, i no us desenganxeu de la tele, per què? Perquè fins al 2 de juliol, aquí a Televisió de Sant Cugat, vivim i ho patem amb la Festa Major. Ferrer, HP, Catalana Occident, Eurofragans, Sorea, Reserva Ibèrica, i Estudi Gómez. Ha arribat la Festa Major. Us han ofert la Festa Major de Sant Cugat. I visca la Festa Major.